Bé, bona tarda. Um, avui, òbviament, tema únic, no és una compareixença normal. Aprofitem la compareixença ordinària per parlar justament d'un fet extraordinari, que és el passeig, que ens té profundament preocupats, però sobre el qual hem decidit no tirar la tovallola i, per tant, uh, posar tota la carn a la graella per sortir d'aquest impàs dic que estem preocupats i preocupades a la CUP perquè el resultat d'ahir no era ni el que volíem ni el que pensem eh, que és el més idoni ni eh, un escenari que garanteix una solució democràtica en termes de consulta popular. Volem resituar i contextualitzar quin ha estat el paper de la CUP fins a dia d'avui, abans d'analitzar en concret la situació eh, ara mateix i encara al futur. Nosaltres hem començat, vam començar en aquest Parlament en un procés que conduïa cap a una consulta perquè responia a una majoria popular mobilitzada en repetides ocasions que es mostrava majoritària a les urnes, es mostra majoritària a les enquestes i es mostra majoritària al carrer. Un compromís democràtic ineludible. No en va, hem repetit milers de vegades que, que o hi havia consulta al final d'aquest mandat o era el major frau democràtic de la història de la, recent de la democràcia en el nostre país. Vam acceptar estar a l'altura i a l'alçada del moment i per tant, malgrat el nostre projecte nacional sobre els països catalans, vam entendre que hi havia una majoria al Principat que reclamava passos definitius i passos decisius cap endavant. Vam eh, i, i, i tenim com a principi que el dret a l'autodeterminació passa per l'expressió de la voluntat popular en el marc d'un referèndum vinculant. Però vam assumir, òbviament, que el context antidemocràtic de l'estat espanyol pel que fa a la sobirania dels seus pobles feien impossible l'assumpció d'un punt programàtic de la CUP que era el referèndum vinculant amb normalitat democràtica perquè de normalitat democràtica l'estat espanyol poca o gens. En aquest context vam assumir i en aquest marc vam treballar que era impossible qualsevol procés d'autodeterminació sense la ruptura amb el marc jurídic o polític actual i per tant que era necessària la desobediència i que era necessari treure les urnes malgrat l'estat espanyol, malgrat la legalitat vigent. En aquest sentit, condicionar l'exercici del dret a l'autodeterminació en forma de referèndum o consulta al 100% de les garanties democràtiques en el marc d'un estat que no ho permet, és posar traves a l'expressió de l'autodeterminació del nostre poble. És una actitud d'ordre, és una autotrampa, és defensar l'estatus quo. I quart, que l'exercici d'aquest dret havia d'obrir les portes a un procés constituent, radicalment democràtic, de redefinició de les bases econòmiques, socials i democràtiques en què es desenvolupa la nostra societat i especialment les seves institucions, eh, contra les quals hi oposàvem un programa de transformació com deia, de radicalitat democràtica i de canvi social i polític. La CUP va decidir no fer fetichisme en aquestes claus, no fer fetichisme i d'acord amb, aquest, amb l'assumpció d'aquest marc de quin era la via legal o popular per eh, realitzar el dret d'autodeterminació, és a dir, possibilitar la consulta i fer-ho en el 9 de novembre, que eren les dates i la, la data i la pregunta acordada pel bloc ProConsulta. Vam assumir, per tant, totes les contradiccions que aquesta via ens suposava d'acord amb el nostre programa polític, d'acord amb el nostre ideari, però d'acord també amb la responsabilitat del moment i l'excepcionalitat eh, de la eh, situació política i jurídica en el nostre país. En aquests deu dies han passat coses. Aquests deu dies van començar amb una cimera al Palau de la Generalitat que recordareu on cada actor es va despullar. El govern va fer evident que havia autosuspès la consulta i que no estava disposat a tirar-la endavant en el marc de la llei i el decret tal com havia dit a tort i a dret i havia defensat. Esquerra Republicana va ser llavors conscient que dos anys de suport a retallades, a pressupostos antisocials, a plans de privatització, no havien servit per garantir que el govern fes allò que calia fer per garantir la consulta popular social sobre la independència. Malgrat tot, malgrat una situació de desastre inicial ara fa deu dies, la CUP va assumir que podia dedicar-se a retreure i a criticar tothom i, per tant, esbarlar la unitat que s'havia construït en torn del 9 de novembre o a se i posar-se a treballar amb vistes a fer-la possible amb eh, les restes del que quedava d'aquella eh, voluntat política eh, traïda pel govern, no garantida per Esquerra Republicana. I en aquest sentit vam assumir també la responsabilitat, perquè així se'ns va demanar, i la lleialtat que se'ns demanava també per no fer públics ni aquests dissensos, ni les propostes, les mitges propostes, les pilotes cap endavant, els intents d'arreglar la desfeta que venien per part del govern o que venien per part d'altres partits. I així ho vam, eh, ho vam assumir. Vam eh, assumir que hi havia d'haver un temps de reconstrucció d'una proposta vàlida per al 9 de novembre, que això tindria uns dies d'incertesa de cara a l'opinió pública, sobretot de cara a la nostra gent, que òbviament aquí teníem limitada la informació eh, menjant-nos tots els principis democràtics de la CUP, per poder facilitar que hi hagués solució viable que posés les urnes al carrer i permetés a la gent expressar-se lliurement. Això va acabar amb un ultimàtum la setmana passada, o el govern deixava de divagar i improvisar solucions parcials a la desfeta inicial, de no haver volgut dur fins al final la llei i el decret de convocatòria, o s'acabava la pretesa unitat perquè no hi havia consulta. El govern, durant aquest cap de setmana, va redactar una proposta, en tot cas això va dir ahir a la tarda, i ahir al matí, i ahir la va portar a la reunió. Aquesta proposta era la següent, malgrat que durant la tarda van sortir informacions contradictòries, algunes directament falses, a la premsa. No dic que sigui culpa a la premsa, eh? dic que van sortir a la premsa. No, no 18.000 voluntaris, més 1.500 gestors, un per cada quatre meses, més 700 funcionaris garantint l'obertura de 700 col·legis, 6.000 meses, per tant 6.000 urnes, en 300 municipis. 5.500 ordinadors per facilitar un registre, un cens, d'inscripció voluntària amb garanties de no duplicitat del vot. Recompta el 9 de novembre a la mateixa nit i pregunta acordada el 12 de desembre en les úniques butlletes per participar d'aquesta aquest, consulta. Això agafant-se i emparant-se en un marc legal que li és pròpia a la Generalitat, que és la competència pròpia en matèria de participació ciutadana paraula fetitx que ha estat utilitzada per desprestigiar el contingut d'una consulta que nosaltres vam considerar ahir que no era la nostra, no, tot el procés institucional que s'ha portat fins ara no ha estat el nostre, però que era suficient, mantenia garanties democràtiques suficients per, per facilitar urnes al carrer de forma ordenada, amb una seriositat eh, i una, eh, les garanties procedimentals i democràtiques mínimes per permetre l'expressió en forma de vot en urnes en torn al futur polític de Catalunya, en torn a la independència de Catalunya, el proper 9 de novembre. Ara bé, que nosaltres creguéssim vàlida la proposta sobre la taula que posava el govern no vol dir que ens creguéssim que el govern l'anava a complir. Són dues coses molt diferents. La proposta l'admetíem com a vàlida, òbviament teníem retocs a fer, però l'esquema central ens semblava vàlid ahir a la tarda, ahir al matí i ahir a la tarda, però no ens creiem que el govern l'anés a executar. I no ens ho creiem per un reiterat incompliment per part del govern de les promeses donades fetes en públic i en privat entorn a l'execució de la llei i del decret de consultes. És a dir, no per desconfiança natural, sinó per desconfiança aprovada en què les propostes que havien anat fent també posteriorment a la primera desfeta i a la primer reconeixement de no continuïtat de la consulta tampoc s'havien acomplert. I per tant, vam tornar a la tarda amb un llistat de garanties de compliment hi ha algun mitjà que ha entès això les garanties nostres, diguéssim, en un altre sentit. En totes nosaltres demanàvem garanties de compliment, com nosaltres, i per tant la gent, li podíem dir a la gent, que hi havia mecanismes suficients que no podien tornar a basar-se ni en el secretisme ni en el lideratge críptic que havia dut fins llavors a Convergència de la Consulta, ni en un control extern com Esquerra havia intentat i no se n'havia sortit, sinó en mecanismes clars i nítids de comprovar que dia a dia allò que s'havia posat sobre la taula es complia. I aquestes eren, 1. La creació d'un òrgan composat per membres proposats pels diferents partits de caràcter tècnic que pogués comprovar a diari l'acompliment dels acords necessaris per a la realització de la consulta i ubicat dins de l'administració. 2. La comissió de control, que amb la proposta de Convergència passava a dir-se d'una altra manera, assumiria facultats d'intervenció, de control, de comprovació i de, de supervisió perdó, um, um, perdó provisió del desplegament de la consulta, així com en la campanya comunicativa institucional. 3. Inici immediat de la difusió de la campanya institucional amb informació clara sobre tota la proposta, és a dir, tota la logística de la votació. 4. Cobrir la vacant del membre de la comissió de control proposat per Iniciativa per Catalunya per a completar la comissió de control actual i fer-la efectivament representativa. 5. Comunicació pública del full de ruta cap a la consulta desglossat per, desglossat per accions concretes i terminis. Cronograma sobre la taula. 6. Generació d'una seqüència comunicativa que emparés totes les fases de desplegament de la consulta. Què s'havia de comunicar en cada moment i com. 7. Crida la participació d'observadors internacionals que poguessin donar cobertura a la jornada del dia, de nou, del dia 9 de novembre amb l'esquema i amb, els, amb les garanties democràtiques que aquesta comporta, no unes altres. 8. Realització d'una campanya pública deliberativa i de debat entorn als diferents posicionaments respecte a la pregunta a consultar. 9. Nomenament de la figura del conseller de la consulta. Figura de consens per part de totes les forces polítiques amb capacitat d'intervenció a les àrees del govern i, per tant, de govern en les àrees, en les conselleries, eh, claus per a la consulta. 10. Pacte per escrit firmat pel govern davant de la ciutadania de compliment d'aquest objectiu. I 11. Compromís de dur- la terma a pesar de l'estat espanyol i, del, i, del, i de la, la, les impugnacions que pogués fer i, per tant, que no fos subjecte a, a suspensió. Atès que tampoc ni, ni es basava en cap llei ni es basava en cap eh, decret. Aquestes eren les nostres propostes d'establiment de garanties transparents, democràtiques, públiques, per fer que la nova proposta de convergència no eh, acabés com eh, no acabés no se I, i que era la principal por que nosaltres teníem ahir, el principal impediment en tot cas, però que era una via treballable a treballar, que s'estava treballant en la, en la reunió d'ahir. Malauradament, la reunió d'ahir, nosaltres pensem que va que va, que va, que va en desacord, produït bàsicament per un excés de tacticisme dels partits, de tacticisme acumulat, en els últims dies, en els últims mesos i de tacticisme també acumulat en el mateix eh, dia de la reunió i també per una manca de confiança evident en el compliment dels seus compromisos per part del govern. Dos elements que es poden corregir, dos elements que hem de corregir, però que cal que hi hagi voluntat per part de totes les parts. Tacticisme acumulat per part dels partits, movent cartes amagades, movent pactes de govern barracets amb consulta, movent moltes altres, molts, molts altres fils que poc tenien a veure amb posar les urnes al carrer i manca de confiança en el govern derivada, derivada dels reiterats incompliments i de la improvisació manifesta en la recerca de solucions efectives. La consulta que avui ha proposat Artur Mas aquest matí és exactament la que ens va proposar ahir, però la situació ha canviat considerablement. Ara, havent-se la ha quedat només el govern, és una consulta malauradament partidista. És una consulta que s'assembla més a un acte de campanya electoral que té el president com a cap de llista que no pas a una consulta popular, d'acord democràtic i majoritari de la societat, de compliment del mandat democràtic. I és una consulta que malauradament ha estat fortament desprestigiada per molta gent, des d'ahir fins avui. I qui té la clau del prestigi de la consulta és, és principalment la gent que l'ha de fer possible i vàlida políticament. La proposta d'eleccions anticipades per a nosaltres té molts inconvenients. No hi haurà llista conjunta, perquè no hi haurà programa únic per projectes oposats de país. No hi haurà declaració de la independència en els programes de tots els partits que ahir seien a la taula. Ho sabeu i ho sap tothom, es corre el risc, per tant, de perdre l'opció una opció majoritària per a la declaració unilateral d'independència. I, òbviament, unes eleccions són plebiscitàries. Si abans s'ha tensionat, s'han esgotat les vies amb l'Estat, no si abans s'ha abandonat la consulta per divisió interna. Això, per tant, no serien plebiscitàries, serien anticipades en línies de tàctiques partidistes i electorals per eh, canviar les correlacions de forces. Per a nosaltres, el major acte de desobediència i mobilització és posar urnes. Per nosaltres el major desafiament a l'Estat és posar urnes, és que no pugui impedir que les urnes circulin pel carrer, que les urnes s'instal·lin als col·legis electorals i que la gent desobeint la por i les amenaces dipositi vots en aquestes urnes i per tant es pronunciï políticament. Però per nosaltres sobretot també la consulta representava i representa una inversió de la lògica de representació política. Els partits donen pas, han de complir només un mandat democràtic, posar les urnes i donen pas a que la gent es pronunciï i adopti el protagonisme central de la mobilització política, del canvi polític i del canvi social. I això fa por. Això fa por a la partitocràcia. Això fa por al tancament de la política per dalt, perquè s'obre una escletxa imprevisible, que és que la gent té el poder de convertir aquesta mobilització, aquesta ur, aquestes urnes, aquesta consulta popular en un procés de canvi que difícilment ningú pugui controlar, i ho sabem. En aquest context nosaltres augmentem i doblem la nostra responsabilitat entorn al mandat democràtic sorgit a les urnes, assumit per programa polític i de profunda convicció en les candidatures d'unitat popular, que és celebrar el 9 de novembre amb urnes al carrer. I ho farem i demanem dues coses. Que les mobilitzacions que convocarem i que es convocaran en aquests dies girin totes en torn a la reclamació d'urnes, a la reclamació del compromís democràtic, del mandat democràtic que és posar les urnes el 9 de novembre. I una segona reclamació, que els agents polítics i socials que puguin, que vulguin, que tinguin capacitat i que tinguin responsabilitat perquè tiri això endavant, es recondueixin la situació per tornar a una situació de mínims d'acord democràtics eh, i eh, plurals per celebrar amb totes les garanties i amb tota la legitimitat la consulta del 9 de novembre. I finalment, la consulta ni la volem, ni la podem, ni morta, ni enterrada, ni devaluada. Això depèn en bona part de nosaltres i demanem que ningú es desanimi ni caiguin al desànim, que ningú rendeixi abans d'hora i que ningú faci cap pas enrere en la reclamació democràtica de fer sortir les urnes al carrer. Urnes, urnes i més urnes és el mandat que teníem, és el mandat que tenim i el que les cop estan eh, conjurats a dur fins al final amb tota l'habilitat i la capacitat de que siguem capaços nosaltres. I eh, fins aquí eh, el que havíem d'explicar de, del que ha passat aquests dies si teniu alguna pregunta endavant Sí dieu urnes urnes i més urnes al 9 de novembre no sé si d'això es desprèn que vosaltres cridareu a la participació d'aquesta consulta alternativa que planteja el govern malgrat que no us convenci perquè és un acte de partit Dèieu que sí que us semblava suficient i viable perquè es cridava a votar que el que no us agrada és que sigui un acte només de partit i que el govern vagi sol independentment d'això participareu o cridareu a la participació en aquesta consulta? nosaltres, com que no donem per mort la convocatòria de la consulta, entenem que no acaba amb l'anunci del president d'aquest matí la convocatòria de la consulta i que, per tant, la situació s'ha de resituar en uns altres termes ara mateix. I resituar-les en altres termes és evitar que aquesta consulta sigui un acte partidista, evitar que aquesta consulta sigui un acte d'heroïsme personal, que sigui un acte de politització i de divisió, entorn a tota aquella gent que havia dipositat la confiança en un procés, en un procés de consulta popular de base. Per tant, més enllà de si participarem o, o no, entenem que l'anunci d'avui no és definitiu. Ens neguem a entendre que l'anunci d'avui és definitiu. Ens neguem a entendre que la consulta se la queda al govern. Entre altres coses, ens hi neguem perquè, com hem dit, no ens enfiem que el govern ell sol, si no hi ha garanties eh, de transparència i garanties democràtiques i compromís ferm i comprovable de la seva del seu desplegament i, per tant, de la seva execució, acabi executant aquest, uh, aquest, uh, uh, aquesta consulta. Veiem, en tot cas, bastant més probable que acabi derivant-lo a la convocatòria de les eleccions anticipades que no pas que ho celebri. I, per tant, és responsabilitat de molts agents d'aquest país evitar que això sigui així. Alguna pregunta més? si, hi si, hagués, si hagués totes les garanties que nosaltres hem dit, donaríem suport a la, a la proposta. Totes o la immensa majoria de les garanties, que no són només envers nosaltres, que són envers la gent, perquè són garanties de transparència, de coparticipació, de corresponsabilitat en l'organització i en el desplegament i en l'execució dels terminis i, del, i dels mecanismes d'aquesta consulta. Nosaltres, òbviament, entenem que és vàlid el plantejament són vàlides les garanties mínimes explicitades en aquesta proposta i estaríem d'acord. Però totes aquestes garanties són garanties per assegurar-nos l'acompliment del compromís de celebrar aquesta consulta. Cosa que ara encara està en entredit, que nosaltres tinguem elements per refiar-nos i per confiar que el govern celebrarà una consulta quan no ho ha fet anteriorment amb tots els altres acords. Perquè de cadascuna d'aquestes garanties, què se us va dir? Quina resposta veu rebre? És a dir, una a una, n'has dit 10, a què se us va dir que sí, què se us va comprar i que, on veien les traves principals? Mira, enten entendràs que molt no vam poder discutir sobre les nostres garanties, van llegir, algunes van ser, van ser totes preses uh, a prendre nota al, al govern, algunes se'ns va dir directament que sí, altres que hi ha altres que ja en parlaríem. En tot cas, òbviament, el, el debat no estava centrat en l'única part eh, en aquella reunió que oferia vies de treball, sinó que estava centrat sobretot en aquelles parts que no oferien vies de treball, sinó projectes oposats. M'explico? És a dir, si no hi havia d'haver consulta, les garanties per què? Si no hi havia de consulta organitzada per aquella taula, les garanties per què? Sinó que el debat es va centrar en, fortament, sobretot, en eh, les parts d'aquella taula que oposaven idees eh, contràries a la, a la de la consulta proposada pel govern i per tant invalidaven aquella consulta, m'explico, no? Vull dir que no hi va haver molt de temps per parlar d'aquestes garanties. En tot cas, eh, alguna que se'ns va dir que sí immediatament és a, a instal·lar directament una, a, a, un comitè operatiu tècnic de supervisió dins mateix de vicepresidència amb presència diària per part de tècnics de, de tots els partits. Aquesta, per exemple, se'ns va dir que sí i a, les altres diguéssim no es va arribar cap, a cap, a, cap acord però bàsicament perquè no hi va haver temps perquè la centralitat del debat òbviament estava situada en allò que després em va provocar el desacord i al final C Considerant que el propi Artur Mas ha reconegut que ni amb el decret tal com s'havia originat i creat eh, ni ara amb la consulta aquesta alternativa o substitutòria hi havia les garanties 100% democràtiques i reconeguts internacionalment, és a dir, que originàriament ja no existien, segons el propi Mas ha reconegut avui, i per tant hi hauria unes plebiscitàries sempre en l'horitzó, creieu que s'ha estat enganyant a la ciutadania per part, no sé si del president, i, del, i si us sentiu copartíceps o enganyats per part de, del govern per haver estat negociant amb ells una cosa que el mateix govern creia que no tenia aquestes garanties, que havia promès que sí que n'hi hauria. Ara anem per parts, m has dit moltes coses. Um, negociant amb ells un decret i una llei uh, no és exactament uh, correcte. Qui, qui negociava amb ells a l'esquerra republicana, diguéssim, qui tenia un marc de negociació sobre l'acompliment d'aquests objectius, bueno, clar, però en tot cas l'acord polític el tancaven dos partits que no compartien uh, uh, aquesta negociació amb la resta, sinó que era un acord de, de, de... com es deia? De estabilitat, no, de sostenibilitat. O sigui, estabilitat uh, parlamentària on hi vinculaven la consulta, cosa que vam denunciar des del principi, que no podien dependre uns pressupostos, una composició del govern, les polítiques públiques en sanitat, de la compliment o no d'un mandat democràtic, que eren dues coses independents, però en tot cas es va formular així. Imagino que per mancances, òbviament, per part d'algun dels agents. Però en tot cas, eh, eh, nosaltres no negociàvem els termes en què s'havia de complir el mandat eh, que, que, que seguia, o diguéssim, el, les, les accions que seguien a la llei i al decret. Nosaltres, òbviament, ens sentim enganyats per múltiples per bandes. Uh, però, uh, més enllà de sentir-nos enganyats, um, hem assumit el, el repte de no estar permanentment mirant cap enrere, sinó d'estar permanentment mirant cap endavant. Això ho hem assumit amb totes les contradiccions uh, que suposa. Si no haguéssim estat els primers a aixecar-nos a la taula, perquè érem els primers a tenir més raons, segurament, per aixecar-nos a la taula i marxar. Se'ns havia amagat. Uh, òbviament a nosaltres hi ha molta altra gent en les negociacions entre govern i Esquerra Republicana, no s'havia compartit uh, aquestes negociacions de com s'havia d'aplicar la llei i el decret i el que ens vam trobar va ser uh, més aviat un desastre uh, quan vam arribar a la taula el, el divendres a Palau. I després la primera part de la pregunta que m'has fet? No, era, era, era tot la mateixa. Si creia no però ara... No, llavors, el nostre marc, que el, en som conscients del principi, i ens som conscients ara mateix, i és exactament el mateix, és que l'estat espanyol no és un estat que respecti la sobirania dels pobles i, per tant, en el qual es pugui desenvolupar un referèndum o consulta popular que, que pregunti sobre justament la sobirania del poble català en condicions de, no, de normalitat democràtica. Això ho hem assumit i per això hem parlat de desobediència i tampoc hi hem parlat de no fer-nos presoners d'un fetichisme jurídic que ens autoimposi el 100% de garanties com si visquéssim en un estat de normalitat democràtica. Totes dues coses, tot dos, tots dos marcs, la necessitat de desobeir, tirar endavant, malgrat les impugnacions de l'estat espanyol, per si no, no seria possible. Però, en conseqüència, que si es desobeeix i l'estat està en contra, no es poden garantir mai al 100%, sinó que hem d'establir nosaltres quins són els mínims de viabilitat, de, de... de de garanties democràtiques que puguem oferir, aquests dos marcs els hem, eh, hem sigut conscients sempre. Per tant, a nosaltres, vull dir, que dins, en aquesta seqüència, la proposta de celebrar una consulta no respectés el 100% del que es deia a la llei de consultes, ja l'assumíem des del principi. Assumíem que hi havia d'haver urnes, que havien d'estar ordenades, que hi havia d'haver meses, que hi havia d'haver col·legis electorals, que havia de ser organitzat des de la Generalitat, que s'havia de fer responsable de la Generalitat, que hi havia de funcionaris controlant, que havia que havia d'estar organitzat per la Generalitat i que hi havia d'haver uns mínims. I en virtut d'això demanàvem que es desobeís en tot allò eh, que es pogués i uh, que no ens féssim presoners del fetichisme eh, uh, del marc legal, del, del compliment estricto senso del, de, de, la llei de consultes, perquè, òbviament, si desobeeixes és que et peten parts de la llei. Si et peten parts de la llei és que no, no pots, no pots a, arribar a complir-la complir al 100%, perquè, malauradament, no tens un govern independent amb una administració independent si no tens una administració espanyola. És una delegació territorial d'una administració espanyola, subjecta al dret espanyol, subjecta al, als jutges espanyols. És a dir, és el mateix marc jurídic. Per tant, ja érem conscients que la desobediència comportava segurament no celebrar la consulta amb el 100% de garanties. Aquest marc el teníem assumit. El que no teníem assumit ni tenim assumit a, a hores d'ara és que la consulta no la, guanyi, no, no la guanyem a l'estat espanyol, sinó que l'estat espanyol ens la guanyi amb una mera i simple suspensió del decret i de la llei, divideixi, en surti reforçat i acabi provocant que no hi hagi consulta. Això sí que ni, ni, ni ho assumíem, ni ho assumim, ni ho assumirem quan dieu que us negueu que l'anunci d'avui sigui el definitiu, he d'entendre que voleu continuar negociant amb el govern i que us doneu un temps, un marge per decidir la vostra posició final sobre aquesta consulta que ha presentat avui el president? Nosaltres volem evitar la situació d'estar negociant amb el govern, perquè entenem que el mandat democràtic no és exclusiu sobre el govern, sinó sobre la majoria parlamentària, però també sobre els agents socials que durant, aquest, durant tot aquest temps han mobilitzat la població Uh, en favor d'un 9 de novembre d'unes un, urnes. i Per tant, criem a la corresponsabilitat d'agents polítics i socials per deixar de, de, de devaluar la consulta, deixar de tirar-la per terra, um, no obsessionar-se amb un uh, horitzó ideal d'eleccions plebiscitàries que pot ser que siguin un fracàs en la composició de les llistes en, en els objectius programàtics de cada partit, en els resultats posteriors, i a centrar-se ara mateix, a defensar la consulta, a defensar les urnes, a acatar el compromís democràtic adquirit per part dels agents socials i dels agents polítics, i a tornar a crear una situació, si no és la d'abans, una altra diferent, però que eviti la manipulació partidista de la, de la consulta del 9 de novembre. La manipulació electoral o la utilització com a arma llencívola de la consulta contra la resta de partits. Perquè és obvi que això sí que devalua profundament també eh, la consulta popular. I pensem que aquesta setmana hi ha temps perfectament eh, per generar una altra vegada eh, les complicitats necessàries, els acords i compromisos necessàries i els mecanismes de transparència eh, eh, i de garanties necessaris perquè això sigui possible i no ho hagi de fer en solitari el govern, en solitari un partit polític, en solitari algú que, òbviament, ha parlat avui més de plebiscitàries i d'eleccions que no de consulta popular entenc eh, que vos, vosaltres estaríeu d'acord, diguem-ne, si hi haguessin aquestes garanties, si tothom posés una mica de la seva part i hagués, no fos una consulta partidista i tothom estigués pel 9-N. Jo crec que sí. No, jo, jo el que dic és, avui el president ha dit, eh, ha llançat aquesta proposta, però ha dit, no serà la consulta definitiva i ha donat per fet que la definitiva serà en plebiscitàries. O sigui, és a dir, dins la seva proposta ja va inclòs que la definitiva seran plebiscitàries. Com interpreteu això? Perquè en el Cada, fons... Cadascú que faci la lectura que vulgui de la consulta. Uh -huh. L'iniciativa en fa una lectura particular de la consulta i de què representarà el seu resultat o la celebració, Esquerra en fa una altra, nosaltres en fem una altra, i Convergència interpreta que és l'avançada d'unes altres uh, eleccions. Cadascú és lliure d'interpretar, per, per, perquè, perquè la, hi ha diferents projectes polítics, diferents visions, etc. El que hem de tenir clar és que uh, uh, no hi ha uh, procés de referèndum aboqui de forma jurídicament vinculant a la independència que no sigui o acordat amb l'Estat espanyol o supervisat internacionalment. Això ho hem de ser clar, o si sigui, no hi ha vinculació política d'un resultat de referèndum, políticament, no, el govern d'Espanya podria dir, hosti, han guanyat aquest referèndum, potser que m'ho pensi, ho podria dir, però jurídicament només és vinculant un referèndum que o bé està acordat amb l'Estat espanyol o bé està pressionat, forçat, supervisat per la comunitat internacional. Tota la resta de coses és acumulació de forces en forma eh, de, de consulta, en forma eh, de, de plebiscit eh, electoral, en forma del que sigui, però acumulació de forces per forçar una de les dues situacions. Perquè de, de cap altra manera un país està ben independent. O és perquè la comunitat internacional pressiona l'Estat, que t'està fent presonent, en aquest cas en termes de, de, de llibertat política, en termes de sobirania, o és d'acord amb aquest Estat. No hi ha altres termes. A hores d'ara, per això, a, a, re, a poques hores després que el president hagi formulat aquesta proposta de consulta alternativa, a, vosaltres, com a CUP, esperoneu a la, a la ciutadania que hi participi en aquesta votació? O bé us doneu, fins a quin marge us doneu? És el que no acabo d'entendre. Nosaltres donem més o menys una setmana per més o menys, no hem calculat les hores exactes dels tempos polítics que poden succeir-se i òbviament les, els propers dies passaran coses, pronunciaments, etc que poden accelerar o no els temps. Però més o menys ens donem uns dies, una setmana com a molt, eh, per intentar copsar quin és l'interès de tothom per mantenir una consulta eh, eh, viva, i no viva en termes de que se la quedi només al govern, sinó viva en termes de que eh, tots puguem tenir, eh, eh, bueno, que tots puguem compartir la seva organització i per tant el, el, el els mecanismes de garanties que la facin possible. Um, no sabem com respirar a tothom. Nosaltres fem crides a que ningú abandoni la via del, del, 9 de novembre, a que ningú la doni per morta, a que, a que ningú la deixi en solitari al govern, perquè el perill més gran és que no s'acabi celebrant si es deixen en mans uh, d'estratègies partidistes o d'estratègies electorals. I, per tant, tornar-la a situar en la centralitat uh, d'una majoria social que és justament la majoria social que ha estat reclamant els últims anys de forma insistent que hi hagi urnes i que es pugui decidir sobre la independència de Catalunya. És a dir, tornar-li a donar la dimensió de majoria social que els carrers van, re van reclamar i reclamen. I si algú baixa del barco? En aquesta setmana, si algú baixa del barco, què no, passa? Si ara ha baixat passa? del barco no sé quanta gent. Doncs no. <laughs> que... no doneu una setmana per reteixir, per eh, posar superglú a l'esquerda aquesta de la porcellana fina. Si de, en aquesta setmana no es recupera això, què farà la CUP? És a dir, us veieu amb convergència de la mà fent les, la consulta bueno, aquesta? No, de... com he dit, nosaltres no donem per tancat això i per tant, clar, es, adelantar escenaris ni abans de que hagi passat tot eh, no ens hi veiem amb cor de fer-ho. Serà una altra situació i ja, veurem, ja veurem què farem. Eh, en tot cas, eh, no sé si només s'ha de restaurar la porcellana fina que deia el president, perquè aquí hi ha més porcellanes a, a, a restaurar i a rejuntar eh, uh, no les, les institucions i els partits polítics s'han demostrat bastant incapaços de complir amb el mandat democràtic, almenys fins ara ha eh, uh, sorgit de les urnes, en tot cas l'estan posant en perill permanentment i per tant segurament haurem de recórrer allò que és la garantia màxima de la consulta, que és la gent. Que és la gent que va sortir, que és la gent organitzada, que és la gent que segurament uh, té més clar, té més clars les prioritats i té més clar la relació mandat democràtic, compliment del mandat democràtic i no mandat democràtic, putinejo i faig el que vull. Escolti'm, perdoni, eh, no sé si és cosa meva, però em dóna la sensació que estan contemporaritzant. És a dir, ahir van sortir del Palau Pedralbes, una assemblea oberta, jo m'imaginava que entraven a Palau i proclamaven la República Catalana, exagero, sí. No, és evident, no, però que avui estan dient, no, no, encara creiem en la consulta, Uh, no li he sentit gaires crítiques. No sé, que no? Igual... Com, com, com? No, que avui, que avui diu la consulta no està morta, no l'hem de deixar en mans del govern. I en, ta... en canvi, ahir, què dèiem? No, ahir van sortir, van sortir, van proclamar una assemblea oberta, van anar a la plaça Sant Jaume, etc. No sé si hi ha un canvi d'actitud d'ahir, avui. No, igual no, és una percepció subjectivament. subjectiva som, meva. Són figuracions eh? dir... teves, sí, sí. Exactament, bueno, jo crec que molta gent estava ahir a les places, a la plaça, jo, bueno, que, que em contradiguin, si sí, en el 99%, va, eh? perquè sempre hi ha un, un, un marge d'error per les hores que passen això, dèiem el mateix ahir, que avui ahir vam fer una assemblea informativa, no anàvem a saltar al Palau d'Hivern, ho vam fer per escenificades que estàvem indignats, que estàvem emprenyats, que era una, una qüestió per a nosaltres molt important i que a més a més volíem trencar el silenci que conscientment havíem adoptat i per compromís amb la resta de forces que hem adoptat durant 10 dies, trencant amb el, amb la no, el nostre compromís de, de transparència informativa, que ho hem assumit per, per... Per, bueno, per, la dificultat dels moments, per no accelerar un trencament, ni per facilitar-lo, ni per res. Conscients de que el primer beneficiat seria l'estat espanyol de qualsevol error que, que poguéssim cometre. I en aquest sentit vam creure convenient no només explicar-nos en el Consell Polític Extraordinari que vam convocar a les 70 persones o 80 persones que hi assistien, explicar-los com havia anat la cimera i com havia anat tot, per això l'havíem convocat, sinó fer-ho extensiu a mitjans de comunicació i a la gent que volgués venir a per Sant Jaume i fent una representació per, per ubicar l'urgència i la preocupació que ens, que ens generava com havia acabat la reunió com s'estava va portant tot el tema fins ara. Però el missatge que vam donar, improvisat, perquè és el, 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 exactament el mateix que estic dient ara, ara potser l'hem ordenat una mica més, tenim les garanties llistades, tenim els, i per tant ahir era potser una mica més caòtic perquè no teníem els papers a davant i ben ordenat, però el to era el mateix. Aquí ningú tira la tovallola, eh, s'ha de poder reconduir tot, són necessaris els agents polítics i els, i els agents socials, no podem deixar la consulta mans de Convergència, això corre risc d'acabar amb unes eleccions anticipades. Les eleccions anticipades no són garantia de substituir un referèndum perquè sí, sinó que se li han de generar les condicions i aquestes condicions ara mateix no estan donades i que no ens deixem perdre el mandat democràtic ni que ningú ens el prengui. Jo crec que aquests termes eren, no sé si m'equivoco els que hi eren ahir, però més o menys els que estàvem expressant ahir a la televisió i a, i a, i a la gent concentrada a passar Sant Jaume. It's. Sí, un, un, un detall Vostè de comentava, diu, no, l'única manera que hauria per fer un referèndum mm, jurídicament vinculant seria acordat amb l'estat espanyol o bé supervisió internacional. Si ens, en, si ens posem amb en l'hipòtesi que el 9 de novembre se celebra aquesta mena de consulta, uh, imaginem que l'estat espanyol també l'impugna i la prohibeix, hi ha una, una acció de desobediència i si posessin no es poden celebrar aquestes consultes de, una, gran, mani, una gran mobilització popular. Vostès, abans d'unes plebiscitàries, interpreto que demanarien socors internacional, és a dir, supervisió internacional abans que jugar-se amb unes plebiscitàries? Abans o després, no ho sé, no... no sí. Una pregunta molt concreta, eh? Abans o després, si sí, ja deu d'hagués de passat, etc. No ho sé, abans o després, però és obvi que eh, nosaltres eh, no estem viatjant pel món ni estem generant notícies d'abast internacional, ni estem fent tot el possible per convèncer partits polítics a nivell europeu, a nivell d'Amèrica Llatina, ara parlo com a CUP, eh? Eh, governs d'Amèrica Llatina, etc., eh, només perquè s'enduguin records a Barcelona, sinó que ho estem fent perquè és obvi que hi haurà, un, haurà d'haver una complicitat internacional, un aval a la nostra legitimitat democràtica per tirar endavant el, el projecte de la independència, també a nivell internacional, i serà clau que algú ho exposi a la ONU, que algú doni suport, que algú es pronunciï, que algú es mostri favorable, que algú discrepi de com l'estat espanyol està gestionant això, que algú demani garanties democràtiques a l'estat espanyol, això és clau. I, òbviament, um, vull dir... En, en això també està treballant la CUP, crec que altres agents i sé que altres agents també ho estan fent, o, o la pròpia institució de la Generalitat, però nosaltres ho fem, amb, òbviament, amb, amb aquest desplegament conscients de la de importància d'això. Aquest cap de setmana el, el, el David Fernández ha estat a Madrid explicant eh, a la part democràtica o que, que dona suport a la consulta de l'Estat espanyol o de Madrid eh, la, la consulta, que en són molts, que en són nombrosos, eh, la consulta i explicant el procés que s'està vivint aquí. Jo he estat a Berlín reunit amb partits polítics d'allà i amb mitjans de comunicació d'allà per explicar el mateix, però anteriorment hem estat en molts altres llocs perquè la importància no és només de prestigi internacional o, de, o de que fa gràcia sortir amb, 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 amb subtítols en altres idiomes, sinó perquè és necessària per la resolució política del conflicte eh, la, la intervenció internacional, és a dir, la participació internacional, és a dir, la preocupació internacional entorn al que està passant aquí i per això ho fem ara no, no et sé dir si abans o després unes eleccions publicitàries és el moment de fer i de quina manera i com eh, no, cap crida al, al, suport internacional. Això diguéssim que crec que no, no depèn d'un moment sinó que es va construint i es va teixint. Si no Alguna... hi ha més en català... No. En castellà voldria la idea aquesta de que no doneu per mort a la consulta però que heu d'evitar que sigui un acte partidista d'heroisme personal, d'electoralisme... Um, en la CUP nos negamos a dar por muerta la consulta, ni dar por muerta las condiciones de mayoría social que posibilitan una consulta uh, uh, popular sobre el futuro político de Cataluña, sobre la independencia de Cataluña. Um... Y ara me parto. Exacta. Corre corre el riesgo um, ahora mismo la consulta después de um, de la rotura de las relaciones Um, o de la negociación que, que hubo ayer tarde en la, en la reunión um, del Palau de Pedralbes, corre el riesgo um, de pasar a formar parte de un patrimonio político electoral de Convergencia Unión, digo corre el riesgo, corre el riesgo de que si se ocupa de ellas si, solamente y simplemente Convergencia y Unión no llegue a celebrarse esta consulta, estas desconfianzas no son gratuitas las que mostramos nosotros, han sido desconfianzas reiteradas en los últimos días por incumplimiento de acuerdos y compromisos que tenía que llevar a cabo el gobierno de Convergencia y Unión y que no ha hecho y por eso estamos en esta situación entre otras cosas y por ello eh, entendemos que es clave que las movilizaciones que se produzcan estos días Días vayan en la línea de reivindicar el 9 de noviembre y exigir otra vez ese marco amplio de acuerdo sobre, sobre la celebración de la consulta a nivel social y a nivel político, y que también uh, a llamar a los agentes que tienen responsabilidades directas a nivel político y a nivel social sobre el compromiso del 9 de noviembre a, a, a rehacer las relaciones suficientes y el marco suficiente para que esta consulta no sea utilizada electoralmente, utilizada. Mm, i uh, manipulada per a uh, altres objectius uh, que no sean estrictamement los de complir con el mandat democràtic o poner las urnes en la calle, que a vegades parece que se nos olvida. Y no sé si estan més las... no? Sí, sí, sí. Eh, com us sentiu a la CUP després de l'anunci que ha fet aquest matí Artur Mas, deiau que sentíeu una mica enganyats i si veieu possible o no la possibilitat d'un bloc unitari, que també que és un... una llista unitària vols dir a unes sí, eleccions. Exacte, una llista Bueno, la, la propuesta que hoy ha hecho Artur Mas por la mañana es la que nos hizo ayer por la mañana a los partidos políticos, a pesar de que en los medios de comunicación ha aparecido con diferentes versiones, ¿no? y consistente en las condiciones que he leído antes, de voluntarios en las mesas, eh, funcionarios voluntarios eh, supervisando los colegios eh, electorales, 700 colegios electorales, 300 municipios, 6.000 mesas, 6.000 urnas, 5.500 eh, eh, ordenadores para posibilitar un censo, Uh, por registro voluntario, con garantías de no duplicidad del voto, uh, un recuento uh, de la votación el propio 9 uh, de, no, de noviembre y uh, uh, papeletas con la pregunta acordada el pasado 12 de diciembre. Esas son las condiciones de la propuesta de, de Convergencia Unión del Gobierno ayer y lo, son, lo han sido esta mañana. ¿Qué ha cambiado de, ahí, de ayer a hoy? Es que ayer podían ser fruto de un trabajo colectivo, uh, transversal, que representa una mayoría social y política que es la que ha exigido estas urnas, hoy son a uh, propiedad o o encargo único de Convergencia i Unió, que no era ni el escenario deseado ni el que deseamos uh, que sea uh, en el en el que se celebre um, uh, la consulta y por ello vamos a intentar modificarlo, vamos a poner todos los esfuerzos para reconducir la situación y que se deje de desprestigiar la consulta a uh, del 9 de noviembre y se deje de jugar electoral y partidistamente con la consulta del 9 de noviembre, puesto que mucho antes que cualquier otra disputa uh, entre grupos o entre partidos políticos está dar cumplimiento al mandato democrático que es poner las urnas en la calle o en los colegios electorales y posibilitar que por una vez por una vez sea la gente sin mediación de los partidos políticos quien decida el futuro político de este país. Sí, no tens, no tens un micro a davant? És que, que, que quasi et vaig perdent. No oh, et vaig perdent, no sento. Sí, volia saber la vostra postura en relació a la postura d'Esquerra, eh, de, de, que demanava que el, que el Parlament fes una declaració d'independència, i també en cas que el dia 9 es faci eh, la consulta tal com avui l'ha plantejat eh, el president, per vosaltres, eh, què serà això? Serà una consulta, serà un referèndum, serà una enquesta, què és per vosaltres si es fa així? Mira, um, empiezo el empiezo por el uh, por el final, es que ya veremos si la hacen. Porque si es un encargo único del gobierno de Convergencia, nos ha demostrado hasta ahora que el cumplimiento estricto de los compromisos democráticos no es su fuerte. Con aquellos que tienen relación con la consulta, con nosotros también podríamos hablar, pero con aquellos que tienen relación con la consulta no es su fuerte cumplirlos. Y por lo tanto, solo en minoría parlamentaria, rotos los acuerdos de gobierno, puede optar perfectamente, y ese es nuestro principal miedo, por eh, en algún día de la próxima semana o de esta semana convocar elecciones anticipadas y por lo tanto matar el 9 de noviembre por la vía de la desunión primero, del desacuerdo, de los reproches mutuos y eh, de la autojustificación. Para evitar eso, es el despliegue que vamos a, a poner en marcha esta semana de llamamientos y de a, a reconducción de la, de la situación. Y luego, respecto a la, a la propuesta de Esquerra Republicana de, de declaración unilateral de independencia, eh, bueno, creo que he expresado antes eh, los, eh, los problemas que tiene. Eh, para nosotros... A nosotros nos cuesta creer que vaya a haber lista unitaria, no solo por olfato, sino también por conversaciones. Lista unitaria, eh, entre, básicamente entre Convergencia y Esquerra Republicana. Nosotros obviamente no vamos a participar eh, de una lista unitaria con quien recorta, con quien eh, privatiza, con quien defiende eh, la situación de, de, de desigualdad social que persiste en nuestra sociedad y la creciente. Con, con esa gente no vamos a pactar nada más allá que lo que dijimos al principio de legislatura, la consulta. Y porque lo pedía al pueblo masivamente, y muy a pesar nuestro, quien tiene la mayoría parlamentaria era ese partido y no otro. Era la situación dada. Pero no vamos a pactar uh, ni nosotros, ni creemos que haya posibilidad de que se pacte ninguna lista unitaria, con lo cual. Primer fracaso de la propuesta de Artur Mas y de Esquerra Republicana. Segundo fracaso posible, que no haya una declaración unilateral de independencia en todos los programas políticos de las fuerzas que se presenten y que estaban presentes en, el, en, la, en la mesa para organizar la consulta. Es más, que probablemente solo dos partidos incluyan esa propuesta. Y con lo cual, la, la, la representación del apoyo a esa propuesta, en una, a esa propuesta concreta, no a la independencia en genérico, que ahí se puede apuntar más gente, sino a cómo... Proclamarla y cómo desarrollarla en concreto, que ahí nos encontremos en que no hay mayoría, sino que hay minoría, y eso sea un nuevo revés al proceso hacia la independencia. Y uh, finalmente, que para poder hablar de unas elecciones plebiscitarias, de un plebiscito usando una herramienta propia del ordenamiento jurídico español electoral, que son las elecciones autonómicas, para poder hablar de eso, convertirlas de unas elecciones autonómicas en plebiscitarias, uno tiene que generar la, la situación de plebiscito. Y eso se hace cuando se agotan hasta el final, no por deserción en campo propio, sino por imposición por, en, en campo contrario, por, por, por parte del campo contrario se agotan las posibilidades democráticas de ejercerlo como debería ejercerse una cosa así, que es en una, en una consulta popular y no utilizando unas elecciones autonómicas. Esa situación previa, esas, situaciones, esas condiciones previas ahora mismo no están dadas, porque ahora mismo la imagen que se proyecta, la realidad política existente, es que, eh, o, o al menos la, la que se dibuja eh, por parte de mucha gente, es que eh, no hay mayor... Um, uh, no hay continuidad de la consulta por desacuerdo de los partidos políticos en la mesa de negociación. Y eso obviamente no es um, tensión al Estado, sino es risa del Estado y eso no genera situación para unas plebiscitarias, sino para unas anticipadas con resultados previsibles. Si sí, en relación lo que acabas de dit tu ara mateix, no em queda clar quan has parlat de que posiblemente amb unas plebiscitarias només hi haurien dues forces que portessin la DUI en el seu programa. Aquestes dues forces quines serien per vostè? Bueno, jo crec que amb Esquerra perquè ho ha proposat, nosaltres perquè ja ho portem. Vale, o sigui, vostès també ho, també ho Desconec eh, la resta, però, però en tot cas... Vostès també sembla... no ho portarien i, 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 entenc que Convergència i Unió vostès no tenen cap tipus d'esperança de, de, de que ho portessin. No? Ho desconeixem. En tot cas, mai han expressat que sigui la seva prioritat ni la seva idea. Està per veure. Eh? I el, si no teniu més preguntes, aniríem acabant. Sí, vale, muchas gracias.